Avui estan aquí a la plaça Major que fan sonar els seus instruments a modo de protesta per reivindicar la seva demanda econòmica. Volíem explicar que havíem tingut un començament d'any molt bo, l'orquestra estava funcionant molt bé, artísticament estem en un dels millors moments que ha tingut l'orquestra, però contrasta amb el moment econòmic en el que estem passant. Aquest mes, estem a dia 30, encara no sabem què tocarem en el Festival de Bellver, que comença la primera setmana de juliol. No sabem què tocarem la temporada vinent. Hem tingut diverses reunions amb les institucions per intentar aclarir el nostre futur i poder clarificar-lo. D'aquestes 4 reunions no hem tret res en clar. Ens diuen que volen tenir una orquestra, però el pressupost que tenim se'ns acaba en juliol, ja no queda pressupost per acabar la temporada, i aquest concert és l'últim, aquestes 2 representacions d'Aida són els últims concerts que tenim nosaltres, que sabem que anem a fer. I si tenien que prendre alguna acció, tenia que ser ara o ja no podríem prendre-la. El que demanem és que les entitats s'asseguen a parlar amb nosaltres, que nosaltres estem en totes les ganes i en la il·lusió de continuar. Sabem que les institucions volen que continuem, però tenim que seure, fer un pla de viabilitat que s'ajuste a la Simfònica i que ens parlen ja clar de com i per què. I després d'això començar a treballar tots plegats perquè tenim una orquestra simfònica molt bona. Nosaltres volem continuar i, a més, estem disposats i implicats en fer molts projectes. N'hi ha projectes interessantíssims. Ara tenim un nou director que ens ha presentat uns projectes, inclús gires internacionals, i nosaltres ficarem totes les facilitats perquè es puguen dur a terme.